Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. Joan Ferrer està preparant el torneig final de la Lliga Nacional de Força 2022, que es celebrarà al Centre Esportiu del Delta de Deltebre el proper 28 de gener, a partir de les 5 de la tarda. El Deltebrenc explica que la competició serà dura. La Lliga Nacional de Força s'ha animat i ha proposat unes proves molt de pes i molt dures. Per exemple, s'intentarà batre el rècord d'Espanya de Yugo, que és caminar en 500 quilos a l'esquena. S'intentarà batre el rècord d'Espanya d'aixecament de boles d'Atlas, que són aquestes boles d'aquí, aquestes redones. Llavors, clar, són proves que s'han plantejat perquè ja estic jo aquí i puc garantir que el puesto és adequat per a aquestes proves. Així que les proves duríssimes i també s'ha presentat una competició molt dura perquè jugo a casa. Si fos una competició normal, jo ara vaig líder a 19 punts del segon. Això, si la competició fos a Madrid, per exemple, a mi se'm presentaria una competició bastant assequible. Per què? Perquè no haig de guanyar totes les proves. No haig de guanyar el campionat per a poder ser l'home més fort d'Espanya, perquè ja tinc 19 punts d'avantatge. Què passa? Que al ser aquí a casa meva sí que vull guanyar tot. Joan espera que els atletes participants a la cita es sentin bé a Deltebre i que el públic disfruti d'un gran espectacle. Sí que vull donar un bon espectacle a la gent que ho vingui a veure i això fa pues, que la complexitat d'aquesta competició puja una mica més. La complexitat de la situació i també la meva autoexigència. Joan comenta el fet que la Lliga Nacional de Força hagi tornat a Deltebre. I que la Lliga Nacional de Força torni a Deltebre en gran part és gràcies a l'Ajuntament de Deltebre, que des del primer moment se va ficar al capdavant d'aquest projecte i quan se'n va enterar que jo podria proclamar-me campió d'Espanya aquest any altra vegada, va dir que millor que Joan se proclami campió d'Espanya a casa seva i va fer tot el possible per aportar la Lliga. Sense dubte, l'espectacle està plenament garantit.